Dies no arribis tard, ens estan esperant, que t'has perdut. Sisplau, no em fallis, confio en tu, què et passa pel cap? Vull estirar-me al teu costat, sisplau, no marxis, queda't. Me n'he d'anar, no puc fer tard. Torna ben de pressa. És el moment, no em puc fer enrere. Soc prou valent per fer aquest pas que pesa més l'orgull, la ràbia, o fer-ho bé ens puc salvar. Marta, m'he despistat un moment i... No sé si ets conscient que els somnis no els regalen. No perdis més el temps, fes el favor de centrar-te. David, és que no pots tornar a fer tard, és que no podem quedar malament davant d'aquesta gent. Vale, t'ho prometo. Com va l'última cançó? Bueno, encara no l'he acabada. David! No, et prometo que estarà acabada per demà. Confia en mi, sisplau. Va. Així que ho faràs? Et rendeixes i ja està. No seguiré sense tu. Demano, per favor, només escolta. Cada cop que et penso et sento més i més lluny. Penso que tu ets molt més forta. Sento que em cau tot a sobre. No seguiré sense tu. I no hi ha res més a dir. Clara, on ets? Per Déu, despenja. És molt urgent. Truca'm, si us plau. T'ha avançat l'hora de la fase final. Truca'm de seguida que sentis el missatge. Llavors què faràs? Li diràs? No ho sé, David. Però si m'has dit que tampoc esteu massa bé. Ja, però i si ho perdo tot? Bueno, encara em tens a mi. No és això. I què és? Perquè és tot tan complicat. Podem jugar-hi d'amagat. Però no vull fer-li mal. Tranquil·la, és normal. David, què fots? Per què no Per Déu, contestes un despenja. altre cop? Ens Molt estan urgent. esperant. No ets gens Truca'm, conscient que això ho conscient. pots perdre. Trens com aquest només passen un cop a la vida. No seguiré sense tu. Ai, no hauria pensat. Cada cop que et penso et sento més i No hauria més lluny. imaginat. Vull estirar-me al teu costat, sisplau, no marxis, queda't. És tot tan complicat. Si el meu impuls no fos tan gran, No saps què t'espera